Un recordatori per als que sou docents del Departament d'Educació. Recordeu que perquè us surti com a certificat de formació teniu un codi QR aquí fora que és diferent del d'ahir. Heu de passar el vostre mòbil per tal que surti després a les bases de dades i generin els certificats i tot això que ja coneixeu. Doncs res més. Donem la paraula a la Gemma, que és la que moderarà aquesta taula amb alumnes. Endavant. Bona vesprada a tots i a totes. Tenim els nostres joves preocupats, perquè estan sempre acostumats als exàmens. I jo ja s'he dit, perquè ells ja coneixen que venim a passar-ho bé. Venim a passar-ho bé, no venim a fer exàmens. Aquí tenim el futur. Vos es presente a la Tei Rubio, de 5è de primària, de l'Escola El Tallar de Sant Martí de Maldà, de la SER Riucorb. Saluda. A la Ivet Balbé Casado, de 6è de primària, Escola Espai 3 de Sant Joan d'Espí. Saludeu. A l'Anna Bofill Andreu, de 3è d'ESO, de l'IE Daniel Magraner Jesús. A l'Àlex Martínez Figueras, de 4è d'ESO, Col·legi Sant Pau Apòstol de Tarragona. I a la Laia Porter Garriga, de 1è de BAT, de l'IES d'Almenar, Almenar. Digues. El futur. El futur. El futur són ells. Jo ho tenia ahí preparat, però no vaig utilitzar-ho, perquè si llisc no vos veig la cara. El futur són ells. I quan parlem d'intel·ligència artificial, quan parlem de tecnologies, quan parlem de noves tecnologies, els nostres joves ens estem equivocant. Per ells no són noves tecnologies, ells són nadius digitals. Quan parlem de por, por a la intel·ligència artificial, por als ordinadors, ens equivoquem. Jo recordo la meva iaia, que em deia que quan van portar el cinema al meu poble, que jo soc d'Almoines, jo soc valenciana, veieu que parlo català a la manera de València. Llavors, la gent tenia por del cinema, la gent tenia por del tren, la gent tenia por de la televisió, dels microones, de les rentadores. Sempre hem tingut por a tot allò que és nou. I tenim por perquè de tot, fins i tot de les pomes que són tan sanes, sempre s'ha de fer un bon ús i no un abús. Els nostres joves ens han d'explicar què és per a ells, la tecnologia, la intel·ligència artificial, tot allò que ells estan tan aviats ara. I explicar-nos si fan els deures amb això. Ara en parlarem. No feu cara de dissimular perquè el ChatGPT s'ha convertit en el rincón del vago ara, val? I ara jugarem després. Primer que ens expliquen ells les coses. Ells estan preocupats perquè pensen que s'anem a fer preguntes d'examen i el que no saben que nosaltres hem vingut a aprendre d'ells, que ens expliquen com veuen les coses. La primera pregunta a aquells joves brillants que m'agradaria que s'imagineu què és un món analògic. Perquè, clar, nosaltres tenim ja una edat, hem viscut en aquest món analògic, en un món on no existien els mòbils, on no hi havia ordinadors, on no hi havia xarxa. Com s'imagineu aquell món? Perquè, clar, ara mateix, què faríeu sense mòbil? O algú de vosaltres està castigat sense mòbil? Algú de vosaltres està castigat sense mòbil? Doncs, tu com t'imagines un món? Bé, jo m'imagino un món actualment, si ara ens prenguéssim tota la tecnologia, un món una mica caòtic perquè hem desenvolupat una dependència molt bèstia a la tecnologia i totes les xarxes que ens comuniquen amb l'altra punta del món com al costat de casa. I crec que sí, ens podem imaginar una part, però també podem tirar enrere i veure el que han viscut altres generacions i veure que abans era una vida molt més senzilla i que si aconseguíssim reduir l'ús de les tecnologies potser ens facilitaria moltes coses perquè ara ens dona el poder de
pensar en gran, pensar en que podem fer moltes coses, les quals abans no podien fer, i ens dona l'eina de desenvolupar eines encara més poderoses i que podem lluitar per el bé i el mal, per conèixer-ho i aprofitar la tecnologia bé, no malament. I tu què en penses? Bueno, jo penso una mica el que ha dit ella. El que passa que també me l'imaginaria com els carrers més foscos, però no hi hauria tantes llums. L'entreteniment me l'imaginaria jugant més a jocs de taula, anant a fora al carrer a jugar, no es quedaríem a casa tan tancats mirant el mòbil o la tele. No sé, per rentar la roba hauríem d'anar a algun lloc per rentar-la, això ja és molt més antic, però bueno, per rentar la roba... A veure, sense tecnologia jo no vaig tan enrere, perquè a mi em treus la rentadora i jo crec que és pitjor que el mòbil. De fet, ni m'ho havia imaginat. Pensem en un món, anem a acotar una miqueta més, no? En un món sense xarxa, però sí amb electricitat sí, no? I amb rentadora sí, sisplau, però sense xarxa. No, sí que és cert que un món, ho estàs dient molt bé, el que passa que un món sense tecnologia és més lent. És més lent. I tu, com veus? Jo? Tu ja veig que ets un crac, que ja... que ells que ho controla moltíssim. Digues, com ho veus? Jo ho veig... Bé, com han dit elles, el que aquí se'ns faciliten més les coses, perquè tenim la tecnologia, per exemple, amb el Google Maps, per exemple, si volem veure alguna cosa, aquí fem servir el Google Maps. Quan no hi havia tecnologia, ordinadors d'aquests, no podíeu anar, o hi anàveu a peu o no ho veieu. Podríem anar en cotxe sense GPS. Jo sí que és cert, perquè jo tinc una edat, jo tinc 56 anys, però estic estupenda. El que vos vull explicar, en aquella època hi havia telèfons. El que passa que sí que és veritat, i alguna persona recordarà, jo sabia números de telèfon, i ara no me'n sé cap. O per exemple el GPS, jo abans sabia carrers, no? I ara vas amb el GPS i no saps. I tu com ho veus? Un món analògic que s'està quedant preciós. Com el veus? Bueno, pues una mica sense comunicació, perquè la tecnologia és el que ens ajuda a comunicar-nos. També més manca d'informació, ja que la tecnologia ens ajuda a buscar més fàcilment la informació. Aleshores necessitaríem l'ajuda de llibres, enciclopèdies o bé també preguntant a les persones. I tu com ho veus, Àlex? Bueno, costa d'imaginar-se, la veritat. Doncs ho veuria com un món on, com han dit els meus companys i companyes, on probablement substituiria amb el que avui en dia ens permet fer el correu electrònic de manera instantània pel correu postal, per exemple. I, sens dubte, tindria un gran impacte tant en aspectes com econòmics, socials, en tots els aspectes de la nostra vida. En medicina. També. En la recerca d'informació, com han dit. Perquè al final nosaltres vivim, entre cometes, connectats a la xarxa, des que ens aixequem fins que ens anem a dormir. Quan consultem l'Instagram, totes aquestes xarxes, realment, si no existissin, doncs canviarien molt les coses. Però vosaltres sou conscients que fins i tot les coses més petites estan lligades al món de la intel·ligència artificial, que ja s'han creat amb ella? I una cosa, jo tinc un dubte. Algú de vosaltres ha fet servir alguna vegada un diccionari? Sí. En teniu a casa? Sí. Doncs mireu, jo a casa tenia un munt de diccionaris i ara en l'Optimot i en 4 coses jo ja me vaig apanyant. I el món actual, com el vegeu? Perquè el món actual, aquest simposi que estem fent, que és internacional, que estem parlant de la intel·ligència artificial, de l'era del futur, en realitat és l'embrió. Perquè heu de pensar que el que tenim ara no és res comparat en el que vindrà. Quan
Jo vos puc explicar que jo soc de les primeres programadores. Jo vaig estudiar programació en IBM i jo soc analista de sistemes en un llenguatge que es diu RPG2. Ja sé que vos sona a l'Star Trek. I a casa, i quan jo vaig començar a estudiar informàtica, mon pare deia, qui vol dar un trasto d'aixòs a casa? I la gent ja es plantejava que els ordinadors explotaven. Ningú volia tenir un ordinador a casa perquè es feia que escalfaven molt. De fet, ma mare em deia, apaga-lo, que mon pare tocava de ui, això està molt calent. Vull dir, sabeu, això que ens expliquen de la por. Ara, tot el que en aquest simposi tan interessant, tot el que han explicat, que parla de futur, i això és molt important, és només un embrió. Segurament d'aquí, no d'aquí 20 anys, d'aquí 4 o 2 anys, parlarem de tècniques diferents i jo quasi apostaria que ja no es dirà IA, ja tindrà un altre nom. Però d'això ja en parlarem. Ara mateix, com vegeu la intel·ligència artificial, com vegeu aquestes tecnologies i si les feu servir, com les feu servir vosaltres? Doncs jo veig que fa una mica de respecte en quant a que s'ha de limitar molt perquè una intel·ligència artificial pense. Llavors pot evolucionar ella sola i no sabem fins a quin punt, no ens podem imaginar fins a quin punt pot arribar i llavors és aquest no por sinó respecte al que no sabem, no sabem si farà mal, si cau amb les mans dolentes pot arribar a ser una arma. I bé, jo l'he utilitzat didàcticament, diguem, en àmbit escolar hem fet activitats ja implementades i que hi ha la intel·ligència artificial, tant per crear imatges com per buscar informació i inclús crear avatars que parlen. I és una cosa molt interessant, però seguint això de que hem de vigilar i s'han de ficar els límits perquè pot arribar a fer mal. Quan pensem que fa mal, jo també penso en els cotxes. Els cotxes provoquen molts morts, però ningú prohibeix els cotxes. És a dir, es dotem d'algunes normes perquè no facin aquest mal. Però la meva opinió, i faig debat, el mal al final el fan les màquines o les persones? Les persones, totalment. Sí. Tu com veus el present de l'era digital? Bueno, està bé que hi hagi tecnologia, ha millorat moltes coses. L'únic que també l'hem d'utilitzar d'una forma correcta i si volem crear, jo què sé, robots o coses així que puguin fer altres feines, no ens hem de deshumanitzar nosaltres. O sigui, ells han de crear coses, però no tenir coses que nosaltres tenim, només nosaltres. I a l'escola sí, l'utilitzem molts cops, sí, fem moltes feines amb robòtica, creem programes, i coses així, però no ens hem de deshumanitzar. I tu què penses d'ell? Jo penso que la intel·ligència artificial, com han dit elles, sí que està molt bé, ha sigut un avanç molt fort, el que també provoca algunes altres coses, perquè, per exemple, podríem... Tots rentem la roba, no?, alguna vegada, segur que la renteu, i vos... Llavors, si apareix un robot que ho fa tot sol, o sigui, porta la roba cap a baix, ho neteja tot, llavors nosaltres deixarem de tenir aquestes funcions i no ens en recordarem de com fer-nos, com va passar amb la Covid, que alguns van haver de fer grans per tornar a fer algunes coses. Però també pense, si tenim uns robots, perquè jo un robot aquest el compraria, Però, clar, el que està dient ell té part. Jo no recordo els telèfons mòbils, ja no recordo els números de telèfon. Clar, també, si tenim unes màquines que s'ho fan tot, com era aquella pel·lícula que els humans estaven sempre asseguts i els robots ho feien tot. De raó, després ens passa qualsevol catàstrofe i no sabem reaccionar. Doncs els límits els posem els humans, no és això ell. I tu com ho veus? Bueno, a veure, per una part està bé,
i per l'altra també s'ha de saber utilitzar-la. Això. I al col·le l'hem utilitzat, per exemple, per a fer un apadrinament, que utilitzàvem l'Scratch Junior i als nens petits els ensenyàvem a com utilitzar-los i els introduïem un poc al món digital. I tu com ho veus? Jo crec que no som conscients realment de tot el que ens pot oferir les intel·ligències artificials avui en dia. La majoria pensem que és ChatGPT, Bing Chat, però realment no pensem en tots els altres camps en els que es pot aplicar recerca, medicina, innovació, un munt més. Un dels aspectes que també heu comentat abans és amb els cotxes, doncs que lògicament, i això està demostrat, que una màquina cometrà molt menys errors que una persona. I així, perquè al final la màquina llegeix un codi i el codi sempre és el mateix. I en el cas de la intel·ligència artificial, juguem a que sí que es poden equivocar perquè al final elles mateixes escriuen el codi i per això també sempre hauran d'estar regulades per persones que revisin aquest codi constantment. Però, deixant que treball, una màquina cometa menys errors dins de la seva programació. Clar. Però davant de qualsevol imprevist, ella no sabrà reaccionar si no és en el que té programat. Vull dir que al final sempre estem parlant del mateix. Ve a la intel·ligència artificial, ve a l'època digital, però necessitem els humans, no? Sí. I vosaltres a l'aula, ja com a estudiants, poseu-nos exemples de com treballeu en l'era digital, no? Perquè useu pantalles, utilitzeu la intel·ligència artificial, quants tipus d'intel·ligències, què feu? Què feu a les aules? Doncs ara s'han implementat tauletes digitals a totes les aules i en elles fem tots els treballs de classe. A més, gairebé tot, és a través del Classroom, de la plataforma del Classroom, i fem servir tots els documents de Google i tot això per treballar tots els conceptes de les assignatures. I a la intel·ligència artificial, com he dit abans, ho implementem en diferents treballs, com per exemple el que ens proporciona el Canva de la part de la IA i de crear avatars que ens puguin parlar i tot el que està relacionat amb la intel·ligència artificial per buscar per la recerca d'informació i és això, si la sabem utilitzar és una gran eina i que ens estalvia molt temps, però tampoc també hem de saber no acomodar-nos perquè si algun dia no hi és o si algun dia es cau la xarxa o ens passa alguna cosa, considero que hauríem de saber buscar en un llibre i subratllar i trobar la informació i tot això. Per tant, crec que sí, utilitzem-ho, però també fem ús d'altres fonts. D'altres mitjans. I tu com ho veus? A la meva escola utilitzem també el Classroom per les profes posen allà feines. Llavors nosaltres, si és robòtica, ara estem utilitzant la Microbit. Fa uns mesos estem utilitzant el Tinkercad, llavors allà pengem les feines, llavors des d'allà també ens posen notes i si hem de mirar algun vídeo o alguna cosa també el pengen allà i el mirem. També l'utilitzem per fer recerques d'informació al Google i de vegades el Word Reference per buscar traduccions d'altres idiomes i per això. Tu què penses? Jo, a la meva escola també fem servir bastant els ordinadors perquè normalment nosaltres fem un cicle de conferències, fem conferències sobre un tema diferent cada any i sempre les podem fer en paper també, el que la gran majoria de la gent les fa amb l'ordinador i també fem molt ús del Classroom. I normalment també bastants treballs busquem coses segurament per l'ordinador, per exemple significats de paraules a vegades. Moltes vegades sí que agafem els diccionaris perquè en tenim molts, però sí que també fem servir l'ordinador per bastantes coses. I vosaltres?
Bueno, nosaltres també utilitzem el Classroom i, per exemple, a Plàstica una cosa que em va sorprendre és que normalment lo lògic és fer-ho a paper, però nosaltres ara estem utilitzant la intel·ligència artificial per fer esbós i coses d'estes, i també a un altre projecte vam utilitzar la intel·ligència artificial on posaves tu un text i un avatar gesticulava i dia tot el que dia aquell text. I ho vam utilitzar per acabar d'una presentació i l'avatar ho dia tot, el que tu li vas dir. I una pregunta, ho deia en català o en anglès? Podies ficar-li l'idioma que tu Català també? volguessis. Sí. Molt bé. Bueno, a la meva escola som més de Moodle en aquest aspecte, més que Classroom, i utilitzem les intel·ligències artificials principalment recerca d'informació per presentacions, treball, per tot bàsicament, perquè el que abans necessitaves potser passar-te mitja hora per trobar la web i la informació específica, ara en 30 segons amb el xat GPT ja t'ho diu i a sobre t'ho complementa. I tu el fies, el xat GPT? Intento contrastar-ho, o amb altres intel·ligències artificials, o sí que intento que em doni l'enllaç de la pàgina d'on ho he extret. I una pregunta, vosaltres sou lectors? Us agrada llegir? A tu t'agrada llegir? A tu també? I a tu? Sí, a mi Tu? No. I a tu? No soc gaire freqüent, tampoc. No, estem en la mitjana, no? Ara ha existit l'informe PISA, no? I que diuen que les pantalles són les causants de que no presteu atenció, de que no tingueu, de que no llegiu, de moltes coses. Què en penseu de tot això que diguem els adults? Penseu que les pantalles vos afecten? Vull dir que no presteu atenció per les pantalles o que, no ho sé, el que diu l'informe PISA, que és el causant d'aquests nivells tan baixos de, per exemple, de comprensió lectora. Què en penseu vosaltres? Perquè jo he sentit molt què diuen els adults, però encara no he sentit els joves. Heu sentit parlar de tot això, no? Quina és la teva opinió? Jo vaig estudiar gran part faig primer de batxillerat ja, i tota la primària no vaig fer servir tablets, jo vaig fer servir llibres com sempre, com abans, i l'ESO també, bàsicament, sí que he tingut la implementació dels ordenadors, però sí que sempre he estat amb els llibres. I sí, jo considero que les pantalles han fet mal, però potser no pel fet de com les pantalles ens perjudiquen, sinó també per el temps que invertim en les pantalles, perquè moltes tardes, jo quan era petita em passava tardes llegint. Jo m'agradava molt, també hi ha gent que no, però me passava moltes tardes llegint i tota la col·lecció del Jerónimo Stilton me la vaig menjar tota. I jo ara veig amb nens més petits d'avui en dia que no se passen les tardes llegint, sinó que estan tota la tarda jugant a videojocs. I crec que això s'hauria de regular una mica i també per la part de l'ensenyament. Ara, per exemple, en les matemàtiques, que jo faig repàs a una nena de matemàtiques, estan implementant l'Innovamat, perquè diuen que funciona més a nivell conceptual, perquè ho entenen millor, i jo, des del meu punt de vista més sincer, crec que sense tenir, diguem, una base de saber, per exemple, les taules de multiplicar, considero que no és ben bé el sistema que millor ajuda els alumnes, però aquí hi ha un munt d'experts a darrere investigant. Aquí no som experts sencers, aquí estem donant l'opinió i volem sentir què ens diuen els joves. Jo també faig una diferenciació en el que tu has fet, el que és estudiar en pantalles i després en què passeu el vostre temps lliure, perquè no lectors els hem tingut sempre, no? Sí, Ara, totalment. I tu penses que l'estudiar en pantalles t'ajuda o no? A veure, jo crec que facilita algunes coses, però personalment jo he vist que em costa molt més concentrar-me en llegir algun article o alguna cosa en pantalla, perquè sempre tens altres pensaments de mira, ara vaig a buscar una altra cosa i com te venen molts altres pensaments. En canvi, tu, si tens un llibre davant, no tens tantes possibilitats. Llavors, et concentres més en el paper, diguem.
Llavors, les pantalles són massa inputs i massa Sí, immediates. totalment. Igual que m'agrada molt llegir i clar, els llibres són cars i llegeixo bastant. A veure, no són tan cars. A més, si te'n llegissis un cada dia, pues, al final... N'hi ha- I Sí, sí. heu de comprar llibres, ja us ho dic, una escriptora. Sí, sí. Jo consumeixo molts Que llibres. sí, que és broma. Que és No, broma. no, no. Jo en consumeixo molts, però també una part molt gran digitalment. I jo personalment avanço molt més llegint-me un llibre en paper, a més que el disfruto molt més que un llibre digitalment. I és que sou d'olor als llibres, però, clar, pensava que tenia, com sempre du la bossa aquí, clar, el problema dels llibres és que pesen. I jo sempre vaig... En canvi, quan ho tens reduït, sí. reduït, però sí, jo també pensé com tu. I tu com veus el món de les pantalles en l'aula? Tu creus que ens ha perjudicat? Sí, una mica, perquè jo he vist nens petits de 3 anys que estan al cotxet amb mòbils i quan els pares diuen que ja està bé de mòbils els hi treuen i comencen a plorar. O sigui que si afecten ja els nens petits, segurament els grans també. No, però els nens petits, jo ja el dic, qualsevol cosa que es treguis, ploren. Ja, però abans era una joguina i ara és un mòbil. Ara és una tablet. Sí. Tu què veus? Com ho veus? Jo, per exemple, soc del PISA que a les matemàtiques també han disminuït molt, que a mi és una assignatura que a mi m'agrada molt. Jo trobo que l'Innovamat també està molt bé perquè també ho fem servir, el que algunes coses se'ns faciliten més amb mà que no pas amb la pantalla, perquè amb la pantalla hi poden haver defectes, saps? O sigui, saps que a vegades vas a fer una cosa i se't bloqueja? Sí. Però a nosaltres, quan estem escrivint una multiplicació, a nosaltres no se'ns bloqueja. Nosaltres no ens bloquegem, nosaltres podem seguir sense fer res. Molt bé, Tell. Tu com ho veus? A veure, per una part ens ha perjudicat, ja que a vegades et distraus, no? Pel fet de ja tindre la pantalla et distraus, i a mà és per una part també més fàcil perquè, per exemple, a mi se'm fa més fàcil subratllant apunts que a l'ordinador jo no puc subratllar res, ho he de passar en apunts i tornar-ho a fer de nou. Aleshores a un llibre ho puc subratllar i fer-ho bé. I que té la seva part positiva però també té la seva part negativa. Jo crec que, el que han dit, bàsicament, que les tecnologies s'haurien d'anar introduint progressivament a mesura que creixen, a mesura dels cursos. Crec que pot ser un error, els nens més petits ja estan donant-los tecnologies, telèfons mòbils. L'exemple que han posat que hi havia un nen al cotxet i li donen un mòbil, però també a mesura que vas avançant te les han d'anar introduint perquè al final, quan surts és el que et trobes al món exterior, m'imagino. Vas a una oficina i ja està tot ple d'ordinadors. La gent no para de programar moltes vegades. Has d'aprendre com fer servir el Word o fer una fulla de càlcul d'Excel, però tampoc has de treure la infància. O sigui, el fet de baixar a la plaça, jugar amb la pilota, relacionar-te amb els amics, i jo crec que aquí l'educació sí que juga un paper fonamental perquè si a l'escola ja els introdueixes els dispositius, també estàs creant com un estat de dependència cap a ells. I jo, sincerament, a l'hora d'estudiar, no acostumo a estudiar mai amb ordinador, si he de buscar alguna cosa concreta la busco, però soc més de llibre, paper i boli. Molt bé. I tu què vols ser quan sigues gran? Doncs mira, ahir mateix vaig anar al saló d'ensenyament i em van ficar més dubtes que solucions. Personalment sempre he reivindicat dues coses. El dret a equivocar-se i a canviar d'opinió. Penseu, de programadora a escriptora, mireu si fer viats i no passa res. Però sí que tindràs alguna idea. Vols ser una dona científica? No, sí, ja he triat dintre el batxillerat, ja he triat el batxillerat tecnològic i vaig estar ahí mirant i contrastant diferents enginyeries, que m'he mirat la informàtica, la de disseny del producte i la mecatrònica, que són les que més s'han adaptat al que m'agrada.
però és això, actualment tenim tantes coses per triar que dona por de triar i de dir em vaig a dedicar a això durant tota la meva vida. Sí que pots canviar, com dius tu, però és una gran decisió i crec que es fa prendre molt joves, perquè a quart de l'ESO ja has de triar el batxillerat en el que te passaràs 2 anys i el que t'especialitzes ja cap a la rama que vols anar. La llibertat és no tindre por. Tu tira i si no es canvia, no passa res. Tu què vols ser? Jo no ho tinc clar encara, però a mi el que m'agrada és dissenyar coses. Per exemple, una habitació, vols posar-li coses, això m'agrada molt, però no ho tinc clar. No? Bueno, ja tens una cosa clara. Sí, però poca cosa. Disseny, arquitectura... Aquí també les matemàtiques són importants, I tu com ho veus? Jo ho tinc molt clar des de fa uns quants anys perquè m'agrada molt treballar. A mi m'agrada això, un noi amb les idees clares. Que- Digue'ns, què vols ser? Jo vostè perquè a mi m'agrada molt treballar amb la fusta i això, construir coses. Tu saps que ara tot el que es treballa, la fusta, també té molt a veure en les noves tecnologies, vull dir que s'ha de dissenyar i tot, i ajuda moltíssim, i sobretot, per exemple, la gent que treballa en la fusta, la gent que fa mobles, doncs en determinats tipus d'ordinadors i càmeres poden veure com està la fusta per dins, i això és molt important, encara que els fusters bons, que així com família meva, iaios, això, només mirant-lo ja ho sabien, però un bon fuster té molt el valor. I tu com ho veus? Què vols ser de gran? Jo, mestra. Però també, m'agrada molt la química, però jo no em veig a una aula d'ESO ensenyant química. Però la química no cal que siga per ensenyar. Però un laboratori jo trobo que acabaria explotant i tot, Així que trobo que me n'aniré a primària. A primària. I tu què vols ser de gran? Què vols ser de gran? Sé que és molt així enrebuscat, però m'agradaria ser tècnic d'il·luminació d'espectacles. Això és molt xulo, Però aquí hi ha que estudiar molt, Sí. Clar, perquè quan hi ha un espectacle està tot mil·limetrat i a més has d'estudiar programació, Totalment. perquè aquí sí que has de tindre... Això és molt xulo, I a més, tu imagina, tots els espectacles els veuràs gratis. Clar. Tu te recordaràs de l'amiga aquella que te va entrevistar, saps? Quan vinga, no sé, U2 o algun d'aquests, tu... Jo vindré a veure't ahí, com il·lumines. No, sou 5 personetes, 5 estudiants brillants, que teniu les idees molt clares. Jo no les sé tan clares com ells, de veres que sí. I no sé com anem de temps, perquè sempre se m'escapa, tenim temps, anem a fer-lo del xat. Ara anem a fer una proveta, val? És a dir, primer digueu com s'imagineu el futur, però un futur. Anem a fer un exercici, no dic teatral, però vosaltres ja sou adults, en seny, en feina, quan la intel·ligència artificial ja està en tot el seu esplendor, ja la utilitzem per a omplir la nevera, per exemple, que això ja està passant, vull dir, no sé, com t'imagines en el futur ja tècnic d'il·luminació solar, que en tot aquest món d'intel·ligència artificial, jo suposo que els cotxes ja no s'haurem de conduir, no? No ho sé, perquè jo quan era petita pensava en els cotxes voladors i aquí me tens esperant-los. Però pensa en gran, no? Com veus el futur? Bé, doncs veuria el futur com en cotxes autònoms, que tu des del propi mòbil els podries sol·licitar, et vindrien a recollir, et portarien on volguessis. També ho veuria doncs, en el meu camp de la il·luminació, que t'escriurien el codi dels espectacles, per exemple, això seria el millor, la veritat, però crec que revolucionaria tots els aspectes de la nostra vida. I tu, com el veus? Jo, a veure, en lo que jo m'agradaria dedicar-me, ensenyant en ordenadors, o sigui, sense llibres, sense colors i sense res, o sigui, dinàmic en ordenador i tot això, i després, fora al carrer, no sé, no m'ho imagino, no se'm ve res al cap, sí que molt més desenvolupat, però no sé. Tu com ho veus?
Jo, sent fuster, com ho veig, jo crec que sent fuster es va més bé. També amb els robots tens més avantatges, clar. Perquè, clar, tallar la fusta bé, allà, tu vas amb un robotet, fiques la fusta al mig i tu fas el sol. Sí. Doncs, però jo crec que és més bonic i que fas més esforç i té més mèrit la feina que fas fent-ho a mà que no pas deixant que ho faci un robot i tu allà cobrant sou sense fer res. Diu cobrant, cobrant. Saps què passa? Que la por dels robots és que es substitueixen i si substitueixen no cobrem, Ho farien ells sense cobrar i nosaltres tampoc. Això ho hem de pensar, I tu com ho veus? Bueno, jo ho veig tot més tecnològic, potser cotxes que volen, com deies tu, però, bueno, potser fins i tot hi hauria senyals més, o sigui, en comptes de semàfors aquests que estan plantats al terra, com que volarien els cotxes doncs més amunt, o sigui, que volin, i doncs això, a les classes amb més ordinadors, a les feines també hi hauria robots que ajudessin, bueno, coses així, amb robots sobretot, i molta intel·ligència artificial. Doncs jo ho veig difícil, perquè actualment hi ha moltes coses que van molt avançades, com per exemple ara han sortit les ulleres de l'Apple, que ja és un nou món, i jo ho veig tot molt automatitzat, com has dit tu, lo de la nevera, que realment és molt fàcil de fer, perquè te poden enviar, tu pots ficar... Bueno, jo vull fer el TDR sobre l'IoT i els sistemes incrustats, i una de les pràctiques que havia plantejat és que se m'emplenés la nevera sola, diguem, que quan detectés que no hi haguessin els aliments que jo havia dit que volia que estiguessin, que m'arribessin sols a casa, que me'ls comprés ja directament. Saps quin problema té això? Un problema pràctic. A veure, una parella o una persona que viu sola, que ho té tot ordenat en la nevera, sí. Una família que va al Tetris, tornaríem locos a la intel·ligència artificial. Jo suposo que ja ho inventaran millor. Però ara mateix aquestes neveres, jo veig que per a les famílies, i si no eres molt ordenada, no? Perquè si t'equivoques, perquè va per sensors, i si poses en els iogurts, poses els plàtans, doncs el dirà que el fan falta iogurts per comptes de plàtans, però ho faré, però és una ajuda. Una altra pregunta i ja comencem a fer un joc. Vosaltres estem parlant d'estudiants impulsant l'era de la intel·ligència artificial. Què creieu que ens podria aportar? Una cosa que podíem fer en intel·ligència artificial que es canviarà el món. Que dius, això crec que ho havíem d'estudiar, que es fa molta falta. Farà una pregunta que costa... Diu que hauríem de preguntar-li al ChatGPT. No, però potser alguna cosa que ens ajudés a arribar a acords justos. Perquè tema polític seria molt, jo considero que seria molt bo de que fossin acords que per les dues parts anessin bé i que fossin justos per les dues parts, perquè actualment fan acords com els millors hi va. I considero que si fos algo estipulat ja d'una intel·ligència artificial que ficant-li segons quines dades te digués l'acord que fos millor i se li fes cas, solucionaria moltes coses, molts conflictes. Mira, a mi els polítics, ja que sí, ja que no, clar, no anem a dir. Però encara faria més por a mi la intel·ligència artificial, perquè en realitat aquesta intel·ligència artificial de la que parlem està feta d'algoritmes i la programen les persones. Si ara el ChatGPT sempre acaba en una idea moralista, no sé si algú li feu una pregunta, moltes vegades el diu, sí, però això no ho facis, o hem de ser millors. Si farem això, jo crec, és la meva opinió, que sempre algú manipularia aquesta intel·ligència artificial perquè sortís el que volia.
Sí, però no ho podria sé, ser. no ho sé. Però ara parlem en un món hipotètic. Hipotètic. En què tot... Tot és just. Tot és, sí, tot és És, just. no? El gran... Per a mi, tu, em fa, no sé si has llegit 1984, és Gran Germà el vigila. I això, però és perquè tinc una edat, que sóc del segle passat. I tu com ho veus? Què inventaries que dius, això ho hauríem d'inventar? No sabria dir, però en tema de guerres, que en comptes que anessin persones, que anessin robots. Perquè si no es podrien morir persones i no... I jo penso que podíem eliminar les guerres Sí, i si també. no, aquests dos senyors que volen fer la guerra que se tanquen en una habitació Sí, es peguin. i que s'apanyen. Ja està. I que s'apanyen, no? Perquè té la Sí. marinera, quin món més maco vos estem deixant. Sí. I tu com ho veus? Què inventaries? Alguna cosa a la fusta, no? O no? Jo inventaria alguna cosa que bàsicament pogués fer-nos els exercicis dels llibres. Que no, què? Fer-nos els exercicis dels llibres. A veure, jo que és nanos, jo no sé què faran ells. Com que no? Tu eres un provocador, eh? I tu què faries? Pues, a ver, no ho sé, sincerament, no sé. No necessites que digues, no, això s'ho poguera fer una màquina? Ah, pues ordenar-me l'habitació. Jo també la vull. I tu? Bueno, és que no sé, sincerament. Doncs probablement tot el que són així ajudes humanitàries, així en països menys desenvolupats, crec que doncs, podria tindre un gran impacte a les intel·ligències artificials. Doncs, per exemple, en obtenció de recursos bàsics, enviar d'ajuda humanitària, tot això, crec que si en lloc de fer-ho les persones, per exemple, ho fessin les intel·ligències artificials, o sigui que les persones també són necessàries, però crec que realment pot contribuir molt. O sigui, hauria de ser una cooperació entre persones i intel·ligències, com una convivència. I ara anem a fer un joc, val? Un joc. Vosaltres utilitzeu el ChatGPT, ja que... No, sí o no, alguna vegada? Tu no? Mai, tu tampoc. I vosaltres l'heu utilitzat alguna vegada? Bastantes. I alguna pífia que digués, mare meva, la que m'ha fet el ChatGPT? Explica alguna anècdota que es pogués explicar? Bé, doncs, vegades que t'han manat un comentari de text, tu l'intentes passar pel xat GPT i te quedes allà sense entendre res, com si tu hagués fet d'una altra obra. I l'única carta que podies jugar ja t'ha desaparegut. T'ha fet alguna pífia el ChatGPT? Jo una vegada teníem que fer els deures de castellà i els vaig fer i dic, no estic segura si ho he fet bé, ho vaig a passar-ho per allí i em va fer una cosa super rara i no vaig entendre res i em vaig quedar igual que abans. I tu, has fet alguna pífia del ChatGPT? Bé, doncs sí que és veritat que a vegades no ha funcionat del tot en alguns exercicis o algunes coses que puguis preguntar-li i a més hi ha parts, hi ha coses que tu li preguntes i no et respon. O sigui, et diu que no pot parlar sobre aquests temes en concret, que trobo molt bé que hi hagin aquests límits, però per exemple conceptes sobre, a veure, anem a dir, d'aniquilar alguna espècie o matar alguna cosa, que dius, també és interessant provocar, preguntar a les intel·ligències artificials per saber quins límits hi ha i hem experimentat realment, hem experimentat a veure fins a quin punt arribar amb els companys i crec que està bastant limitat i m'agrada aquesta part de la feina que han fet. No, però és que la intel·ligència artificial que utilitzeu vosaltres encara no està limitada. Ara sí que han tret una llei en què les coses... És que és tonta directament, no és broma. És clar, perquè tota aquesta intel·ligència artificial es fa segons una informació que s'ha introduït abans i no arriba. Sí que és veritat que cada intel·ligència artificial, cada GPT que utilitzeu, l'aneu alimentant en el que vosaltres li doneu. Però ara, la meva opinió, i ara sí que és una opinió, i no dic experta, però aquesta intel·ligència artificial, la que utilitzem nosaltres, que no té res a veure en la que utilitzen els governs o la que utilitzen els militars, que aquesta sí que està molt més avançada, la nostra encara és, tenim un animalet babau en casa.
i ho anem a comprovar. Avui aquí tenim una persona que voluntària, tu eres? La Laura. De la Laia. I anem a provar a veure el ChatGPT què ens diu. Li pots preguntar al ChatGPT que ens diga 5 escriptores catalanes vives? Perquè si no la Rodoreda ja ho sabem. Anem a jugar una miqueta, a veure què ens diu. Ara ho dirà bé. Le he preguntado en catalán y em diu... Sí, en català. Aquí tienes 5 escritores catalanes contemporáneos destacados. Jordi Sierra y Fabra, autor prolífico de literatura juvenil, etc. Mercè Rodoreda, Jaume Cabré, Empar Moliner i Albert Sánchez Pinyol. Ara dir-li, volem dones. En català, perquè... He afegit en femení i en català. A veure què ens diu. Mireu ja, si venen a fer la primera resposta... Por supuesto, aquí tienes 5 escritoras. Carme Riera, Montserrat Puig, Maria Barbal, Marta Rojals i Núria Añó. Vale. I ara li anem a preguntar que ens diga 5 obres de cada escriptora. No, una obra no, que si l'acerta. En 5 ens pot fer riure. En una obra tenim més possibilitats que ho diga bé. Perquè és que l'altre dia vaig estar provant-ho jo i em vaig dir que no sé qui era, havia escrit 100 años de soledad. Clar, quan més informació li demanem, més el maregem. Si li diguem una obra, ahir té més possibilitats i ja no riurem. De moment, quan li hem dit escriptores, ja ens ha donat homes. I ja teníem la Rodoreda que estava. I ara tenim 100 años de soledad. És que me'n va fer molta gràcia. Jo ho tenia preparat per a mostrar-vos-ho bé, però les noves tecnologies això és el que tenen. Diu, claro, en castellà. Carme Riera, dins del darrer blau, quan arribi el moment i obri el paracaigudes, la meitat de l'ànima, el reportatge, l'incerta glòria, Montserrat Roig... Para. Se recordeu quan Joan Sales va escriure Incerta glòria, anònima, con la Mary Shelley, i li va dir a la Carme Riera, publica-la tu. Què més? Montserrat Roig, El temps de les cireres, El vicari d'Olot, L'òpera quotidiana, La veu melodiosa, Els catalans als camps nazis, Maria Barbal, Pedra de Tartera, Càmfora, Mel i Metzines, Quanta guerra, Boira vermella. Quanta guerra és de Rodoreda, no? Marta Rojals, Amor que empieza, amor que termina. Jo crec que la Marta Rojals, això de amor que empieza, amor que termina, no estic segura, ¿eh? ¿Algú li sona? Poden comprovar-ho en el Google, per favor. La Marta Rojals, no me sona a mi la dona escrivint amor que empieza, amor que termina. Igual sí, igual sí. Hi havia una vegada a Barcelona. Prou, els llops estan entre nosaltres. El viatge de la Marta. Núria Añó, Els nens de l'Elisa, La mirada del fill, Els jugadors de whist, La dona que va marxar en un avió de paper, La vida sense la Sara Amat. Jo crec que si algun dels vostres alumnes contestarà aquestes preguntes, no aniria bé. I una cosa que anem a provar, però és que a mi, jo havia fet, el meu ChatGPT no sap sumar. No sap, digue'm. Estàs què? Ah, val, estàs segur, molt bé. Anem a veure. Efectivament. Et diu... Perdoneu, amb el mòbil no és tan eficient llegir. Mis disculpas, parece que cometí un error al proporcionar información sobre las obras de las escritoras catalanas. Felicitem que t'alumne m'està depurant a mi errors també. Carme Riera, dins del darrer blau, quan arribi el moment, obri el paracaigudes, La meitat de l'ànima, Incerta glòria, Joc de miralls. Montserrat Roig, Els catalans als camps nazis, El temps de les cireres, L'òpera quotidiana, El vicari d'Olot, Moriríem a l'horta.
Maria Barbal, Pedra de Tartera, Mel i Metzines, Càmfora, Quanta guerra, Boira vermella. Marta Rojals, els llops estan entre nosaltres, hi havia una vegada a Barcelona. Prou, amor que empieza, amor que termina. El viatge de la Marta, ara me'ls ha reordenat, per això, potser me'ls vol colar. Núria Anyó, els nens de l'Elisa, la mirada del fill, els jugadors de whist, la dona que va marxar en un avió de paper i la vida sense la Sara Amat. Tot el que li hem dit, està segur? I ens diu, sí. I Certa Glòria, qui diu que va escriure Certa Glòria, que se m'ha oblidat? La Carme Tiera, ja ho tenim. I Quanta guerra, qui també l'ha escrita? Doncs ja ho tenim. Això significa que la intel·ligència artificial, quan introduïm el codi i ens ajuda a programar un coet, ens estamparem? No. No. Significa que, sobretot en català, encara necessita més entrenament. Necessita més entrenament. I jo he fet la prova en una cosa que sabia que anava a respondre malament. Perquè sabeu què és el que faria molt bé? Picar codi. Si ara li demanarem, si picarem algun codi, fem un programa, el corregiria i ens ajudaria a programar millor. Per què? Perquè és el seu. Doncs estem acabant ja. Voleu afegir alguna cosa? Voleu defensar alguna cosa? Teniu la paraula. Sou el futur. Nosaltres vos hem deixat un món bonico. I l'última paraula sempre la teniu vosaltres sobre el món digital, la intel·ligència artificial, tot. D'aquí 4 dies ja sereu adults. Ara encara sou molt joves i sí que esteu molt ficats a les xarxes. Un advertiment, una persona com jo que és una gran defensora de les pantalles. A les xarxes tot allò que és gratis és que el producte som nosaltres. I nosaltres no volem ser producte. La intel·ligència artificial, les pantalles, tot, però sempre manam nosaltres. Tot té un botó que s'apaga. I hem de saber on és. No volem res a casa que no tinga un botó d'apagada, perquè llavors es converteix en perillós. I no volem que ningú pense per nosaltres ni per vosaltres. Moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. Sou uns joves brillants. Gràcies.